No facis això el dia de l'eclipsi. No busquis gresca avui. Les baralles començades a l'eclipsi porten la maledicció a tota la família. I això no ho diuen els llibres, ho diu la gent. El proper 12 d'agost de 2026 nosaltres també viurem un espectacle únic. Hi ha més coses prohibides? No se t'acudeixi tancar els ulls. Qui es queda dormit durant l'eclipsi perd el judici per sempre. Si t'agafa la mandra ara et despertaràs boig, o potser no et despertes mai més. Què? Tapa tots els miralls de la masia. Si et mires el rostre mentre el sol està fosc, veuràs el mateix dimoni darrere teu. Deixa baixar la terra, insensat! Avui no es toca la terra ni es poda cap arbre. Qualsevol planta ferida sota aquest cel negre es podrirà en una setmana. La terra es tornarà estèril. Guarda els diners. Cap tracte tancat avui acabarà bé. Qualsevol negoci signat sota el mal astre portarà la ruïna a la família. Les monedes es tornaran sal a les teves butxaques. Escolta, filla! Tapa el pou i les olles ara mateix. Quan la lluna es menja el sol, l'aire es torna matginós i corromp l'aigua. Si l'ombra del cel la toca, ens morirem tots enverinats. Mare! No tingueu por. Guardeu bé aquest calfred al cor, perquè d'aquí a 121 anys, els vostres nets i els fills dels vostres nets es reuniran en aquests mateixos camins per tornar a mirar el cel junts, on passat i futur s'uniran sota el cel més bonic del món, el cel de Catalunya.